Bueno, en primer lloc, volia donar les gràcies a l'Ajuntament per convocar el segon trofeu Ciutat de Palma. Molt agraïts a donar continuïtat a un trofeu que van encetar l'any passat i que li donarà... Era un trofeu molt important per la natació, perquè Palma no tenia trofeu, i donar-li continuïtat trobàvem que és algo molt important per nosaltres i per la natació, i sobretot que confien en el Club Natació Voltó per organitzar aquest event. M'agradaria donar les gràcies, començar per els treballadors de CIME, la gent que fa feina dins l'Ajuntament és la gent que realment està sempre i que és la que organitza i juntament amb nosaltres l'event, la part és el d'administratiu, manteniment, direcció d'instal·lació. Moltes gràcies per tot, perquè sense vosaltres no seria possible. La part política, molt agraïts a l'herència, direcció i a la regidora Ana Susana, perquè de continuïtat, el que he dit abans, trobem que és molt important. Enguany tenim una edició que supera la de l'any passat i sobretot la part més important és que tenim inclusió enguany. Enguany el que fa relevar de l'evolució de l'any passat aquesta és que la natació inclusiva s'ha ficat dins del programa i tenim una participació molt important amb acudeix la selecció espanyola de natació adaptada i trobem que és un event molt important i molt educatiu per als nens que neden i que al final el trofeu també és un mirall on els nens pues, tenen on mirar-se. No? També m'agradaria a els sponsors del trofeu donar-li les gràcies perquè, a part de CIME, que posa la instal·lació i tota la gestió i nosaltres, sense ells tampoc podríem abordar o assolir el trofeu. I la part tècnica, ara en Javi vos explicarà com està plantejat el trofeu i la part més important de la part tècnica. En primer lloc, agradecer a tots els que fan possible el trofeu, en especial importancia al ayuntamiento, que es quien le pone el nombre a este trofeo, quien le pone las instalaciones, las ganas y el soporte necesario. Al IME, que es la parte principal, ¿no?, del deporte del ayuntamiento, en especial Son Hugo, todos los trabajadores que hacen posibles que podamos realizar este trofeo y todas las competiciones que hacemos allí. Y bueno, a la Federación Balear, ya que el trofeo pertenece al calendario de la natación balear, no solo al de la española, y a toda la familia del Club Natación Voltor, que desde los niños pequeños que ayudan y familias a que sea posible este trofeo. Bueno, es un trofeo de una sola jornada, se hace en un solo día, se celebra el 24 de febrero, este sábado, en dos sesiones, una matinal y una de tarde. Cada nadador puede participar en cuatro pruebas, es de carácter absoluto, o sea que no hay categorías de edades, sino que es de máximo ámbito y nivel absoluto. Y las premiaciones de este trofeo son, como acabo de decir, una premiación absoluta por cada prueba. Habrá un trofeo para el campeón de cada prueba y medallas para el segundo y tercer clasificado. En este formato nuevo que hemos dado este año, como decía José, que está la natación adaptada, la natación con deportistas con discapacidades, hay dos tipos de premiaciones, una para la natación convencional y una para la natación de deportistas discapacitados, en la que existe una tabla de multidiscapacidad para poder igualar estas discapacidades y que opten a una premiación conjunta entre ellos. De lo que más orgullosos estamos es de la última premiación, que es una premiación en la que se iguala a través de dos tablas que existen, una tabla fina para la natación convencional y esta tabla de natación discapacitada multidisciplinar, en la que podemos igualar a todos los nadadores del trofeo, en la que podrán luchar para el mejor nadador del trofeo masculino, para la mejor nadadora del trofeo femenino, tanto nuestra natación convencional como nuestra natación adaptada y discapacitada.
y aquí recibirá el premio pues el nadador que más puntos obtenga, independientemente de su situación o su discapacidad. Este año podremos contar con 250 participantes, 21 clubes de Mallorca, es el mayor peso que tenemos. Tenemos nadadores campeones de España, tenemos nadadores medallistas internacionales, tenemos nadadores que están en el Plan Olímpico de Tokio 2020. También tenemos nadadores representantes de Ibiza, tenemos nadadores representantes de la península. El Club Leganés, por ejemplo, trae un grupo grande de más de 20 nadadores. Y entre ellos cabría destacar a lo mejor a Melanie Costa, ¿no? Conocidos por todos ya, campeona del mundo, nadadora olímpica en Londres, en Río, y podremos contar con su presencia en el trofeo, que le da un mayor nivel. También destacar los nadadores que van a participar, deportistas discapacitados. Hemos contado con un gran apoyo de la selección, la gran parte de la selección española de discapacitados, con 6 componentes de máximo nivel internacional, y también podemos contar con nuestros 2 deportistas baleares discapacitados de máximo nivel. Me gustaría nombrarlos para tener presente el nivel que le aportan a esta competición. Isabel Hernández, 2 bronces en el Mundial de México de este último año, 2017. Carlos Martínez, 5º en este último Mundial. Carlos Navarro, Julia Benito, Guillermo Miquel, estos últimos 3 medallistas en los Juegos Paralímpicos del Europeo de 2015. Y por la parte que corresponde a Baleares, cabe destacar a Nerea Barrientos, ¿no? Oro en el último Mundial de México, lo que hace que cobre bastante interés este trofeo, con un nivel muy grande, máximo nivel internacional, tanto de natación convencional con Melanie como natación adaptada con estos 7 chicos que vienen y chicas que vienen aquí a participar. Y simplemente quería recalcar que, bueno, que es un trofeo de máximo nivel nacional, con nadadores de máximo nivel internacional, y que también creo que aporta un aspecto social bastante importante, en el que la natación adaptada y la natación convencional es en el mismo nivel, es el mismo sufrimiento, es el mismo entrenamiento, y que solemos competir siempre separados. Y es un buen momento para disfrutar y aprender unos de otros en un campeonato conjuntamente. Gracias. Des de l'Ajuntament de Palma i de l'Institut Municipal d'Esports, evidentment és un plaer pues, poder presentar aquesta ja segona edició del Trofeu Ciutat de Palma de Natació, un trofeu que va arrencar el 2017 amb una molt bona acollida i que creix gràcies a totes les persones que treballen amb força i il·lusió a la seva organització. Aquest dissabte, com ja ha dit en Joaquín, se donarà cita a les piscines de Son Hugo, més de 250 nedadors de 21 clubs, i per tant, la piscina serà un punt de trobada on petits i grans podran competir en piscina de 50 metres a diferents categories, des d'infantil fins a absolutes. Aquesta edició, de més, com ja han dit també els meus predecessors, es converteix en un trofeu de natació adaptada d'àmbit nacional. Nosaltres volem aplaudir especialment aquesta iniciativa perquè dins la nostra política d'esports d'inclusió i d'accessibilitat per nosaltres és molt important i converteix aquest trofeu en un esdeveniment inclusiu amb la participació per primera vegada de la selecció espanyola paralímpica i esportistes balears d'esport adaptat. La piscina de Son Hugo serà un espai d'igualtat, d'inclusió, de valors i visibilitzarà l'esport adaptat i el seu caire universal. Enhorabona al Club Voltor per l'organització d'aquest esdeveniment esportiu de primer nivell, en el qual també ha col·laborat la Federació Balear de Natació, esdeveniment que, a més, és el segon trofeu, però és 24 edició ja del vostre Open. Per tant, enhorabona i segur que la celebració d'aquest Ciutat de Palma serà un estímul per molt de joves nedadores i nedadors i un impuls molt important d'aquest esport a la nostra ciutat. Enhorabona i moltes gràcies.